Hola, bon dia a tots i benvinguts a una nova classe de naturals. Bé, avui, al igual que l'anterior dia, com que estem acabant el temari, també serà un vídeo curt i res, vull dir, us explicaré una miqueta les preguntes per si hi ha algun dubte, però bueno, superfàcil. Farem el repte i ja està, val? Doncs bé, anirem a la pàgina 31 del llibre de naturals, val? I anem a l'activitat 9. Respon a les preguntes. Per què participen els pulmons en l'excreció? Val? Vam dir que els pulmons extraïen fora del cos una substància. Doncs val, fiquem el per què i de més. De quina forma la suor refrigera la pell? Val? També vam veure en la part de la suor, en el requadre groc, ficava la funció de la suor per a el tema de refrigerar. Bé, activitat 10. Explica en què consisteix la circulació de la sang. Val? Ficarem la circulació de la sang, tal. La circulació pulmonar, val? Què és el que transporta, com es fa i demés. La circulació general, val? El batec cardíac. També van dir que era el batec cardíac, val? Passava de... Tenia dos fases, cada fase tenia un nom, val? Passava des auricles als ventricles i demés i tal. L'infart de miocardi, que era l'infart de miocardi. La diàlisi, recordeu, en l'excreció renyó, diàlisi, val? Quan es falla quan no podem... Els nostres renyons no tenen funció, val? I un trasplantament de renyó, val? En què consisteix? Molt fàcil, val? Bé, activitat 11. Quins són els 3 hàbits saludables que hem d'adquirir per a cuidar el nostre aparell circulatori? Val? Ho vam llegir, recordeu que les venes i les artèries es plenaven de colesterol i d'altres substàncies, taponaven les artèries i podíem tindre, bueno, pues, infarts i demés. Ja ho veurem, ja ho vam veure i repassar i ja està. I finalment l'activitat 14, val? Agrupa els aliments següents en 2 grups. Els grups dels que són saludables per a l'aparell circulatori i els que no ho són. Val? Bé, vull que fiqueu els noms, val? No fiqueu A, B, C i D, ja està. Val? En primer lloc tenim el peix, seria peix blau, val? El B seria mantega, margarina i demés. El C serien fruites i verdures. D, carn roja. E, oli d'oliva. I F, embotits, val? Si serien els d'això. N'hi ha 3 bons, 3 roïns, val? Doncs bé, això seria tot respecte a les activitats, val? Activitat de la pàgina 31, 9, 10, 11 i 14. Bé, respecte a l'encreuat d'ahir, d'ahir de socials, val? Així tenim la solució, val? La paraula era perfum, emojis perfum. I bé, ara el repte d'avui seria sabries trobar les vocals que falten en aquestes paraules? Vale, bueno, mirant la paraula més o menys sabem quines són les que falten. Les completem i res, i el dilluns ja veurem, el dimarts ja veurem el resultat. Doncs bé, això seria tot per a la classe d'avui. Espero que tingueu un bon cap de setmana i res, que estigueu el millor possible. Doncs bé, ens vegem la propera setmana. Bon cap de setmana, adeu!